Els pastissers esperen vendre aquesta castanyada, si fa no fa, els mateixos panellets que l'any passat, uns 100.000 quilos a tota la comarca, una quarta part d'aquests a Terrassa. Els panellets tradicionals seran, novament, les estrelles, el de pinyons i el d'ametlla, seguit del de xocolata, que s'ha consolidat entre els més demandats. Provaran sort algunes varietats més experimentals, com els de festucs i fruites naturals. Els pinyons i les ametlles s'han encarit aquest any entre un 40 i un 50%, fet que repercutirà al preu final dels panellets. Una safata variada costarà entre 24 i 28 euros, un o dos euros més que l'any passat. Ho veiem amb una estabilització de ventes, amb una minvada de beneficis bastant important per l'augment que hi ha hagut de tota la matèria prima, i el més gratificant és que, per exemple, es venguin els mateixos l'any passat, que ja per nosaltres ja seria un gran èxit, que és el que es calcula més o menys que serà. Ens hem d'ajustar, no estem en moments de vendre panellets a 60 o 70 euros per quilo. La demanda creixent d'articles i productes de Halloween es fa notar cada cop més a les pastisseries, que es veuen obligades a ornamentar els aparadors amb carbasses i bruixes. Els ninots que fèiem abans, que un era un porquet, un conillet, un ànec, tot això, doncs ho has tingut que transformar en Halloween. Sí. Has tingut que fer la bruixa, has tingut que fer el monstre, has tingut que fer la carbassa, i bueno, malgrat que no hi estigui d'acord. El consumidor pot identificar els panellets amb la denominació especialitat tradicional garantida amb una etiqueta. Vol dir que han estat elaborats amb massapà base exclusivament amb ametlla i sucre, prescindint d'altres additius.